Els 120 anys de l'Escola Industrial seran l'eix de la Fira Modernista del 2022 i també ho és del cartell que s'ha presentat a l'edifici projectat per Lluís Monconill. L'ha ideat l'estudi Genèric Disseny, que s'ha inspirat en els cartells i pòsters d'Alexandre de Riquer, un il·lustrador mallorquí amb una forta vinculació amb Terrassa. La imatge que presideix el cartell és la façana de l'Escola Industrial, però en una versió primerenca de principis del segle XX. El cartell doncs, té la silueta, l'edifici primerenc de l'Escola Industrial de principis de segle, amb elements al·legòrics de la formació acadèmica del moment, de laboratori, formatius de coneixement i també associats a les fàbriques de vapor. La presentació del cartell és el primer acte de la 19a Fira Modernista després de 2 anys atípics. El 2020 es va suspendre i el 2021 va ser en bona part virtual. Els dies 6, 7 i 8 de maig tornarà plenament a la presencialitat i potenciant l'eix del Passeig Comte de Gara, l'Avinguda Jaquart i l'Escola Industrial per mirar de descongestionar el centre. El fet que l'Escola Industrial sigui un eix, o sigui, un espai principal d'enguany de la fira, ens permetrà una cosa que ja buscàvem de fa temps. Teníem els espais de la fira, quan ens ve molta gent, col·lapsats. Hi havia moments en què no es podia entrar, pel Raval no es podia passar, no es podia anar a passar, a la Masia Freixa també era un tap. Llavors ens permetrà obrir un eix i ampliar l'eix fins al passeig i fins a la Casa Bauman i l'Escola Industrial. La 19a Fira Modernista buscarà de nou la projecció a l'exterior amb la intenció de tornar les xifres de visitants i el nombre d'activitats prepandèmiques.